Aquestes jornades són les que fem cada any, per tant té el punt d'anàlisi i té el punt de proposta. La realitat és que no és la realitat que ens venen, per tant no estem en una realitat de recuperació econòmica ni de creació d'ocupació, perquè si s'està creant alguna cosa no és ocupació, sinó que s'està creant més precarietat laboral. Si tenim que en un any, de setembre a setembre, l'afiliació a la Seguretat Social ha crescut en 40.000 persones i resulta que més del 20% és en el sector d'ETTs, doncs ja és un element molt clau. I ja no entrem a altres sectors, doncs d'hostaleria i d'altres, que evidentment són sectors de precarietat laboral. Per tant, per desgràcia, no s'està creant precarietat laboral, no s'està creant ocupació, s'està creant precarietat laboral, perquè molts d'aquests llocs són llocs de treball que existien, i existien amb unes condicions d'estabilitat, amb unes condicions de salaris dignes, i ara són substituïts doncs, per contractes basura, per contractes a temps parcial, per ETTs, per empreses de serveis integrals que on apliquen els convenis col·lectius de referència, si no salari mínim, i aquesta és la realitat que denunciem. S'han de començar a recuperar gradualment totes aquelles reduccions o ampliacions de jornada que hi ha hagut, s'han de recuperar tots aquells plusos que s'han tret, s'han de recuperar tots aquells festius, com per exemple en el sector públic, que s'han retallat. Això sumat amb increments d'inflació adaptats a la realitat que tenim i en la participació, en la productivitat de les empreses, nosaltres creiem que l'objectiu per l'any que ve l'altre han de ser increments salarials amb aquesta suma de realitats, no només d'inflació, al voltant del 2%. Perquè creiem que un 2% d'increment en la massa salarial del conjunt de treballadors i treballadores serà la millor política per a la reactivació econòmica. Per nosaltres això no només és una recuperació de drets que és, sinó que al mateix temps és una proposta que pot ajudar a la reactivació econòmica. El problema más fuerte que nos hemos encontrado, fruto de la reforma laboral, es la pérdida de la autoactividad. Entendemos aquí que es donde radica la principal dificultad, en la negociación, puesto que al cambiar la correlación de fuerzas, los empresarios no tienen ninguna voluntad de llegar a acuerdo. Altres problemes que tenim, a part del bloqueig de la negociació sectorial, també el tenim amb la contractació. Ens estem trobant que molta, per no dir la majoria de la contractació que es fan a la majoria dels nostres sectors, només és contractació a temps parcial, ha deixat d'existir el contracte a temps complet. Nuestros recortes salariales y de derechos desde el 2010 ha sido, me imagino que más o menos la media, pero sí lo podríamos situar en muchísimos casos del 30 al 35%. Aquesta reforma laboral o ens la carreguem o la deruguem o no hi ha futur. El que estem fent és malviure. Llavors, aquest és un objectiu que jo crec que és bàsic de la gent que estem aquí. Hemos sido el primer sindicato en interponer demandas individuales en la reclamación de la paga. Hoy estoy que me salgo. Y estoy que me salgo porque ayer de golpe han salido 21 sentencias a favor de maestros que han conseguido que se les conceda el pago de los 44 días de la parte vengada de la paga del 2012. Con el tema de la ultraactividad, en cierta manera lo tenemos salvado. No tenemos ningún convenio colectivo por ahora que haya perdido la ultraactividad. Sí que decir, como decía el compañero anteriormente en la mesa, que ha servido como instrumento disuasorio, ¿no? Nos ha servido para muchas empresas y para muchas patronales pues intentar utilizar el tema de la pérdida de la ultraactividad pues para renegociar y negociar de nuevo o perder derechos que ya teníamos adquiridos. Y caso claro nos ha ocurrido últimamente con la empresa Otis de ascensores, que estábamos negociando el convenio y la amenaza de ellos fue, según el redactado del convenio, que perdíamos la ultraactividad por la premura que querían darle a esa negociación. Pero a día de hoy está resuelto.